L'escena aquesta de l'accident, com va anar? Perquè l'atropellament aquest... Doncs em van atropellar aproximadament uns 18 cops. Bé, doncs, bona tarda. Avui coneixerem a la Maria Vega. Maria Vega, que és originària de Manresa, però ara ets de Rajadell, des d'allà fa un temps. I parlarem amb tu, Maria, perquè ets de les comarques i vols ser actriu. Vols, cap a un futur, evidentment, però també ja ho ets en part. Sí. Fas cosetes, que ara en parlarem, però és superinteressant perquè ets d'aquí, de les comarques, i ser actriu aquí no és tan fàcil com sembla. No. No? Però ara ens expliques bé. Primer de tot, bona tarda. Bona tarda. Que seriós ha quedat tot això, no, de cop? Sí, sí. No és tan sèrio, no és tan sèrio. D'on et ve això de ser actriu, Maria? Doncs des de sempre, de ben petita. Jo em recordo amb 5 anys, no sé, ballant amb els meus pares, fent monòlegs jo a casa, però d'on em ve 100%, que és el dia que jo vaig dir, que me'n recordo perfectament, que vaig dir, vale, m'agrada molt això, és des d'Annie, el musical. Des d'Annie a l'escola. A l'escola, eh? Sí, que me'n recordo que no me'n recordo ben bé com va anar, perquè és això que dic, teníem 6 anys o així, tipus com trien els papers, però me'n recordo que vaig fer de prota d'Annie i me'n recordo la sensació que vaig sentir sobre l'escenari de tothom aplaudint quan acabes, me'n recordo perfectament d'aquesta sensació que jo vaig dir, m'encanta això, vull dedicar-me a això. Ara parlarem de com t'ha anat després de fer Annie amb 6 anys. Sí, ha passat temps, Perquè has fet cosetes, tens 25 anys ara. Però com és ser actriu? Perquè això m'interessa molt. Perquè tu vius aquí, tu vius a Rajadell. Sí. Llavors, tu has estat un temps a Madrid, has estudiat coses. Sí, bueno, a Barcelona, a Madrid. I has estudiat interpretació a diferents llocs, també a Barcelona i també a Madrid. I també a Manresa. I també a Manresa. Sí, sí. Però és aquí, ets d'aquí d'on ets tu, és d'aquí on treballes també ara, sí. és aquí on busques tu la feina, potser la busques allà, però és des d'aquí d'on estàs buscant-la. Com és ser actriu des de Manresa? Aviam, tu ja has de tenir clar que no faràs un càsting a Manresa. Directament ja ho busques a Madrid, ja busques a Barcelona, ja busques a altres llocs i ja contactes amb agències d'allà. Vull dir, no contactes amb agències d'aquí perquè és que no n'hi ha, pràcticament. O sigui, has d'anar... Alguna productora, no? Alguna productora, i aquestes coses sí que hi ha aquí a Manresa. I, de fet, Manresa és una ciutat de molt cinema. I ojalà hi hagués moltes més coses aquí a Manresa. O es donés més potencial a les coses que hi ha aquí a Manresa. Creus que no es dona potencial? Bueno, jo crec que es podrien fer moltes més coses aquí a Manresa. Ara no em diguis el què, però... No, perquè s'han gravat pel·lícules de Netflix. Per això, i a més és que de localitzacions, mira, justament on estem ara, és un lloc perfecte per gravar alguna pel·lícula, o ja s'han gravat pel·lícules aquí al Passeig, al bar aquest d'aquí a Manresa, en moltíssims llocs. Vull dir, ha vingut la Shakira aquí, a l'Ozuna, saps? Sí, ha vingut la Shakira a fer un videoclip. Per això t'ho dic, o sigui que al final, vull dir, hi ha molta gent amb molt potencial aquí a Manresa, hi ha molts llocs on es podrien fer moltes coses, i jo crec que se'n podrien fer més, o donar més potencial a les coses que s'han fet aquí, saps? Però bueno, en general que s'han de buscar coses tant a Madrid com a Barcelona, amb agències d'allà, fins i tot fora de Madrid i Barcelona. Perquè a Londres també jo he buscat algun càsting en anglès també i alguns llocs així, però sí, has de buscar per fora. Clar, entenc que el teu dia a dia, perquè tu tens una feina, però el teu dia a dia és també, a part d'aquesta feina, és buscar el teu somni, no? Buscar aquests càstings. Exacte. Vull dir, al final jo crec que pots tenir... Clar, és que ja no és buscar aquests càstings, que sí, el problema principal és buscar un representant que t'ajudi a accedir a aquests càstings bons, perquè jo puc accedir a càstings. És una feinada al triple, si no tens representant, òbviament, t'has d'estar moltíssimes hores buscant. Si tens representant és més fàcil, però al final, vull dir, el de TV3 m'ho vaig trobar jo mateixa. Expliquem-ho, perquè tu has fet un paper com si fos ahir. A TV3, això és sortit a 4 capítols, sí. I això m'ho vaig trobar jo per mi, saps? Vull dir, i òbviament és feina, però ho trobes, o sigui, ho trobes. És una mica patètic, no?, això de convidar-te a una festa i fer-te pagar. Jo també ho faria. No, és broma. Què, hi anirem, oi? Jo no ho sé. Va, a dinar. I tant que vindrà, i tant. De què aneu disfressats? I hem d'anar disfressats? Al final han dit que no, no? No ho sé. Però poseu-vos guapos. Sí. Vinga, fins després. Tu estudies interpretació, com deies, a Barcelona, també a Madrid. I què estudies quan fas teatre? Això també és interessant, no? Perquè
t'has especialitzat en un sector molt concret de les arts escèniques, no? Sí, bueno, depèn d'on vagis. Clar, jo, quan vaig començar a estudiar interpretació, clar, com et dic jo, a mi sempre m'ha agradat i sempre he fet coses per aquí, que si les obres de teatre del col·le, que si no sé què, algun curt que dius, hòstia, tinc un amic que està estudiant a l'ESCAC, allò que per algun treball, doncs... Però quan vaig començar a estudiar interpretació de zero, va ser, bueno, algun lloc bo, que va ser a Barcelona, que va anar la Nancy. Nancy Tuñón. Nancy Tuñón, exacte. Va ser amb 17-18, més o menys aquesta època, i clar... De què et feien fer allà, per exemple? Quan vaig començar a estudiar allà hi havia moltes assignatures, però n'hi havia un ajustament que al principi em feia moltíssima vergonya, perquè, clar, jo arribo el primer dia allà, fins i tot a les proves d'accés també ens van fer fer alguna cosa així, però arribo el primer dia allà i, clar, tu imagina't que estàs, jo què sé, amb 20 persones a la classe i et diuen, vale, Maria, surt aquí davant, vale, surto, tal, i, bueno, has de fer ara de... Bueno, imagina't que estàs dins d'un ou, vale, i que ets un pollet, doncs has de fer el procés de ser un ou, de trencar l'ou sent un pollet a dins, sortir, intentar volar, i no pots volar, tornar-ho a intentar i al final volar. Clar, davant de 20 persones mirant-te fent de pollet sortint d'un ou. I clar, tu dius, aviam, jo què estic fent? Saps? Jo què estic fent? Però al final té lògica, perquè és que et demanaran... Explica'm la lògica, perquè jo no l'he trobat. No, o sigui, al final et demanen de tot en aquest món. Vull dir, tu també faràs papers que no t'agradin, saps? Òbviament no faràs de pollet, però et fa perdre aquesta vergonya o I de fer com una cosa que sembla impossible, no? Ser un pollet és com sembla impossible fer-ho i ho vas haver de fer. Sí, sí. I moltes coses. Al principi tens moltes vergonyes i això i dius, hosti, què estic fent? Però després ja tot té sentit, perquè després d'això ja et fan fer un altre paper, que si no sé què, també vaig fer Romeo i Julieta, o sigui, va ser molt xulo. Jo m'ho vaig passar molt bé estudiant això, la veritat. I després a Madrid, que jo ja tenia molta més experiència, havia fet més cursos i tot, és completament diferent. Ja tenia 23 anys o 22 anys, ja saps a què vas, més càmera, més professional tot, és diferent a tot arreu, però jo m'ho he passat molt bé estudiant això, vamos. Això entenc que per arribar més amunt no vull dir que no hagués arribat amunt, però... Bueno, però encara em falta molt. Clar, vull dir que tu m'ho has dit a mi a nivell personal, que vols més camí, que tens més aspiracions. Per arribar a aquest camí, creus que el sector va per sort? Creus que necessites molts contactes? Crec que les dues coses. O sigui, òbviament, aquest és un món de contactes i al final, segurament podràs accedir a més coses si tens contactes, però moltíssima gent ha començat des de zero i ha arribat superlluny, moltíssima gent, igual que molta gent ha tingut sort. Jo crec que va tot junt, és a dir, jo crec que, òbviament, pots tenir sort i poder el 1% d'actors que han arribat molt lluny han tingut sort, però tot l'altre tant per cent s'ho ha currat, ha estudiat, ha treballat i després d'això arriba la sort. Vull dir, jo crec que si tu treballes, la sort arribarà, 100%. No sé si és... no sé, ho manifestes o com, però jo crec que una persona que està així tot el dia, òbviament et pot arribar la sort, totalment. Jo també hi ha hagut èpoques que he estat així i m'han arribat coses, de casualitat, i gràcies, saps que m'han arribat coses, però jo crec que la sort també influeix. O sigui, però tu arribes a la sort havent-ho currat abans, 100%. Tu, per exemple, ja has fet coses com a autònoma. O sigui, has fet un curt que vas presentar aquí al Cines Vallès Centre. Això és una altra. La típica frase de si no tens feina o no t'arriba la feina, busca-te-la tu, aquesta feina, saps? Doncs jo és el que vaig fer. Vaig tenir l'oportunitat de fer un curs amb el David Victori, que és un director de cinema, d'aquí Manresa, exactament, i un dels treballs que havíem de presentar era fer un curt on tu havies de ser el director, aquesta era la premissa, i tu podies triar si escriure'l, si protagonitzar-lo, si tal, si sigués un curt d'1 minut, si sigués un curt de 8, saps? Vull dir, no... I clar, molta gent va dir, bueno, doncs fem un curt, tranquil, gravat. I jo vaig dir, hòstia, jo ho veig una oportunitat, això, saps? De dir, doncs mira, l'escric jo i a sobre ho protagonitzo jo, saps? I que vas omplir una sala d'un cinema. I, clar, i a sobre vaig aprofitar-ho, ja que estic a Manresa, i Manresa, al final, és una ciutat, el que dèiem, com de cinema, saps? Doncs ho vaig gravar aquí a Manresa, vaig tenir la sort de trobar un equip supermaco, i a sobre ho vaig poder presentar als Cinemes Bages Centre de Manresa, saps? I clar, va ser una experiència impressionant, això, o sigui... Hi ha algun moment, perquè evidentment això és brutal i que també t'ho puguis fer tu, crec que és la millor manera per començar, diguem, en el món del cinema, però hi ha algun moments que dius, ostres, no puc més, en plan, això de no trobar res, no trobar càsting... Totalment, però és que la majoria de temps estaràs així, o sigui, la majoria de temps és estar
amb nos. O sigui, la majoria de temps és que et diguin no. Poder de 200 nos et diran un sí, saps? Vull dir, no, a mi m'han dit molts nos i, vamos, cada dia em diuen nos. Però ja a tot arreu, saps? Vull dir, però la cosa és no tirar mai la tovallola. I que al final arribarà un sí, saps? T'han arribat molts sís, també, Sí, però me'n falten molts. O sigui, i tinc moltes ganes de que arribin aquests sís, la veritat. Ets una mica pesadet, no creus? Si només vull ballar. Tot bé. Et deixo el pop aquest, tot per tu. És el meu germà. On et veus d'aquí 5 anys? Jo d'aquí 5 anys em veig, no et diria poder sent super mega famosa, saps? Però jo crec que venen bons anys. Jo crec que venen les recompenses, saps? De lluitar-ho tots aquests anys, no? Sí, jo ho crec i espero, vamos. O sigui, perquè és que no sé. O sigui, jo crec que venen les recompenses aquests anys. D'aquí 5 anys em veig molt més amunt del que estic ara. Jo crec que tens moltes aspiracions i crec que això també fa molt. Sí. Perquè en el teu món, jo crec que si no aspires... Totalment, totalment. És el que deies, no? Si trobes nos tota l'estona... I somiar. I somiar més amunt. Perquè jo me'n recordo que des de ben petita sempre he dit jo seré actriu, i seré actriu que estaré molt amunt, en plan, seré una actriu molt bona. Sempre ho he dit, i jo ho segueixo creient. I el típic que et diuen i què has fet? No, tranqui, que d'aquí poc em veus a Netflix. Doncs jo ho segueixo dient, i de veritat. Bueno, i és que potser arriba, és el que deies. I jo ho crec, Ara parlaves de la fama, així per fer un tancament del que és aspirar. Creus que va molt relacionat aquest món amb la fama? Perquè tu dius, no, d'aquí un temps estaré molt amunt i seré famosa, arribaré. Creus que també és la pressió aquesta de la fama, no? De dir, com que va tan relacionat... A mi m'encantaria. Ah, sí, O sigui, jo crec... Aviam, no és per dir, en plan, no és per dir res, però jo t'ho juro que estic preparada per ser famosa, t'ho juro. Jo quedaria bé sent famosa, de veritat, és que t'ho juro, quedaria bé sent famosa. No sé, hi ha molta gent que diu, tal, no sé què, però... Bueno, també hi ha molts actors que són molt bons i la gent els coneix, però tampoc són famosos, Vull dir... També tu has de buscar una mica, no?, el fet de ser famós, potser. Clar, i després, un cop tu ets famós, després tu has de treballar tu i buscar-te tu el teu producte, perquè al final ser actriu o actor és ser un producte, o sigui, tu ets un producte i t'has de vendre tu mateix. També hi ha la part de marca personal, no? De Exacte. dir, potser es busca una noia rossa, Exacte. tal, d'aquí, i Clar. tu, si tu estàs corrent a xarxes socials i tal, potser et trien abans perquè et veuen abans que no a l'altra noia rossa, que Clar, potser i també saber dir quin és el teu producte. Tu has de saber quin és el teu producte. Jo, per exemple, vaig fer en el seu moment una enquesta tal, a moltíssima gent i això, per saber quin era el meu producte com a actriu, i jo directament no em presentaré un càsting de terror, poder. Perquè jo sé que no m'agafaran, però no perquè no valgui, perquè jo no faig por, saps? Poder, clar, el Mario Casas no es presentarà a un càsting per un actor, per un, com es diu? Personatge. Per un personatge que sigui un noi molt tímid i molt maco i tal, no l'agafaran, però no perquè no sigui bo, sinó perquè és el Mario Casas i el Mario Casas, fixa, totes les pel·lis que ha fet, totes són de lo mateix. Malote. Perquè aquest és el seu producte. Poder, ell a la vida real, no l'he conegut, la veritat, i ojalà, saps? Però poder ell a la vida real és una persona supertímida, m'ho invento, però el seu producte és aquest. Doncs l'agafaran per això, saps? Jo el meu producte segurament seria tirant més cap a comèdia romàntica, drama. A mi no m'agafaran per fer de malota, saps? Que si m'agafen, mira, doncs jo ho sabria fer. Ho has de lluitar. Saps? Però poder no em presento un càsting ja de malota perquè sé que no m'agafaran. I no m'agafaran no perquè no sigui bona. Saps? Això també és molt al cap, saps? Que poder dius, hòstia, no m'agafen aquí, hòstia, soc molt mala, tal. Però poder no t'han agafat perquè no estaven buscant allò, saps? Per anar tancant, Maria, què li diries? Dues coses. A una persona que tot just té això que tenies tu, no? 17-18 anys, començar a estudiar interpretació. I què li diràs, mirant a càmera després, a la Maria, que s'asseurà aquí d'aquí 5 anys, has dit, sent famosa i portada a Netflix? Primer, què li diries a una persona que comença a estudiar això? Perquè tu ja fa 5 o 6 anys que estàs en el mundillo. Li diria que ho faci. En plan, perquè a mi m'han dit molt, en plan, tu creus que això té sortides, tu creus que... I si et mires una altra cosa, vols dir que això és... que ho faci. O sigui, fes-ho. Perquè si realment t'agrada això no t'arrepentiràs. La veritat és que és un món supermaco,
dur, però superguai de viure, i jo li diria que ho fes, que ni s'ho pensés, que ho fes i que tirés endavant i que lluités i que no es cansés de buscar, perquè al final arriba. I quan menys t'ho esperes, arriba. Jo és el que penso, quan menys t'ho esperes, arriba. Jo, per exemple, a la TV3, quan menys m'ho esperava, va arribar, saps? I segurament d'aquí poc m'arribarà alguna bo, saps? Li diria que ho fes, que no pensés en què li dirà la gent ni res, sinó que ho fes, i ja està. I què et diràs a tu mateixa? Això li diries a una persona que no coneixes? Què et diràs a tu mateixa? Perquè d'aquí 5 anys, quan veguis aquest vídeo, te'l passarem. Amb la Núria et direm, mira, això és el que vas dir fa 5 anys. Buah. Doncs diria... Li diria que sort que no has tirat la tovallola, i perquè mira on estàs ara, i que estic molt orgullosa de tot el que ha passat, de tot el camí que ha fet, i que ole tu per arribar on estàs.